Té la paraula el senyor Pau. Sí, gràcies, bona nit. Parlem en aquest punt de l'aprovació dels plecs tècnics i administratius per a contractar la conservació, neteja i manteniment de zones ajardinades, com per exemple el Bernat Novart, el Salvador Castell i la zona del Pla. En la comissió informativa farem referència a una sèrie de punts que afectaven o volien ajudar a millorar el ple que vostès ens presentaren. Es resumeix breument el que comentarem en aquesta comissió. El primer punt era que es parla en el ple que es feren arribar de que la neteja es faria de forma diària. Es comentarem referent a aquest punt que nosaltres i molts veïns veiem que aquesta neteja, si és diària, no ho pareix. La veritat és que la neteja, sobretot en la zona del Pla, com ja comentaren, no se percebeix d'aquesta forma, no se veu tan net, i demanem que se farà èmfasi, s'obligara i s'escrivirà alguna més o se sonificarà d'alguna forma i s'exigirà una neteja més intensiva. El segon punt que intentarem aportar en la comissió informativa per a millorar el plec és que hi ha un punt en concret del plec que diu, i obri cometes, els altres residus procedents de la neteja, com ara vidres o plàstics, es dipositaran sempre en bossa tancada en els contenidors de residus sòlids urbans i, si és possible, separats i introduïts en els de reciclatge. Tanque cometes. Nosaltres el que es comentarem és que substituir-se, si és possible, per una obligació. Creiem que no és ningú gran inconvenient el que la persona, l'operari que neteja, si troba alguna llanda o algun material que pugui ser reciclat, ho faça de forma obligatòria i ho diposite en el contenidor corresponent. El tercer punt que aportarem com a millora, com a suggerència, és el punt de neteja d'àrees canines. Els comentarem que creiem que s'hauria d'apuntar per obligar a una neteja i desinfecció per el tema de puces. En moltes de les zones on hem anat a parlar, en molts veïns s'han queixat d'això, que hi ha diferents zones en les que n'hi ha puces i pot afectar sobretot els xiquets i xiquetes que estan jugant. Comentarem també que l'Ajuntament és reactiu i davant d'un avís d'un veí l'Ajuntament reacciona, cosa que es pareix molt bé i ho fa, però creiem que aquest és el momentet de posar-ho i en aquestes zones creiem que és moment de posar-ho i obligar a l'empresa que se quedi aquest contracte per a que ho porti a terme. La quarta millora que es proposarem era s'especifica al document que en funció de la climatologia s'establirà un horari diferent de reg. Es comentaren que això a dia d'avui no es compleix. Molts hem vist que quan plou o al dia següent de ploure els aspersors estan en marxa i se malbarata aigua. També també se comenta que els sistemes d'estalvi d'aigua que l'empresa adjudicatària pugui aportar se puntuaran com a millora en 10 punts. Nosaltres, respecte a aquests dos punts que es comentem, la nostra proposta és augmentar aquesta puntuació en sistemes de millora d'estalvi d'aigua i en lloc de deixar-la en 10 punts, passar-la a 20 punts. Apuntarem també com a solució, creguem, la instal·lació d'higròmetres, que són aparells que mesuren la humitat, que al final serien els que ens dirien quan n'hi ha que regar i amb quina quantitat. Creiem que això és una bona solució i creiem que s'ha de reflexar en el plec i puntuar d'una forma molt més potent que la que n'hi ha ara. I la cinquena suggerència, que no diguem en la comissió, però que la diguem ara, parlem, i vos la comentem ara, sobre la implantació o substitució de la vegetació actual per una vegetació xeròfita amb menys requeriments hídrics. Creiem que també és una millora que se podria incloure en el plec i que aniria en aquest camí d'estalvi d'aigua. Aquests punts de millora, com els he dit, es presentarem en la comissió, són la nostra aportació positiva i la pregunta és veure si alguna d'aquestes s'ha inclòs en el plec definitiu. Tens 4 minuts.